mundo hay que tener. Col·legi El Parc, el col·legi de Juan Vicente Mora. Vos pensàvem que seria arribar i que tots els xiquets entraren normalment a les 9:30, però resulta que ens hem trobat en un altre problema. I així tenim a José Luis Goñi, a veure si ens ho explica, que és el concejal d'Educació. José Luis, per favor, entre Mora i voldríem que José Luis Goñi, que és el concejal d'Educació, ens contara què és el que ha passat així, que no poden entrar els xiquets a escola. Pues... A les 9:45 ens ha arribat una ordre de part de l'empresa de que no entregaran les claus. En conselleria, pues, bueno, portem des d'aquesta hora, ja ha passat més d'una hora i encara no contesten d'allà en un sentit afirmatiu, però el senyor alcalde a les 10:05 acaba de donar l'ordre que s'entre i que després ja hablarem. Ja parlarem. Bueno, anem a preguntar a algunes mares què és el que veuen elles així, per favor. Vostè me podria dir què és el que troba, perquè què és el que passa? S'ha enterat? És que no sabem res, han despertat els xiquets, ja s'han portat, però no sabem més res. Ens han dit que ens esperem, que falten les claus d'estos dos sols. Mira, res, no sabem res. Vale, gràcies. A veure. Un momentet i anem a preguntar a més mares a veure què és el que els pareix això. Hola. A veure estes mares si mos conten algo de què és el que els pareix. Si sabeu el que mos han de contar, que obriguen ja i que entren. Bueno, el alcalde ha dit... Que això se'n passa de castanyes. Això és una poca vergonya. Això no hi ha dret. Que si el divendres ja ho sabien, mos haurem pogut avisar i seguir una setmana o el que haurà fet falta més en el doble turno. Perquè així estem i no fem res, ni entrem ni fem res. Bueno, ara ja s'ha donat l'ordre l'alcalde a donar l'ordre de que sí que entren. Perquè és que l'ordre ha vingut avui de matí de València, de conselleria, dient que s'arreplegaren les claus i que no s'entrara perquè encara no estava inaugurat oficialment. Però ara l'alcalde ja ha donat l'ordre. Sí, sí, van entrar ja xiquets. L'alcalde ha donat l'ordre i per lo vist van entrar tots, ara. Bueno, però ja tenien ganes de que això...
s'organitzara i es començara. Sí que se danse, sí que se danse. Bueno, anem a preguntar també a unes xiques que van a escola. A veure, teníeu ganes de començar ja l'horari normal o no? Sí. O vos agradava més anar pel matí i per l'esprat? Era molt de rato, però jo crec que estava prou bé. Sí, estava prou bé. Vos agradava més l'altre horari? No, perquè també tenies que estar molt de rato i te cansaves, però tornar a fer aixina... Este tampoc, perquè n'hi ha una hora més. Ara estareu una hora més de classe? Però sí, no sé, ja, però tenim recreo, però... i això sí que està guai, tinc de recreo. Ah, bueno, recreo, però tindrem recreo. Tindrem mitja hora de recreo. Molt bé, però les classes han quedat boniques, estan del vostre gust o no? Sí. Estaran calentetes? No tenim estufes. Sí. Que no fan fum, eixes? No. Però encara tenim un poc de triar a la classe. Però el pavelló està... Com? Jo què sé, falten les vigues, falten coses. No tenim molta perquè, i a més, no la volen a quasi ningú mestre, la calefacció xupada. No, menys per no gelar-se, no? Bueno, però... Vale, moltes gràcies, eh? Vale. Tenim ara el senyor alcalde i voldríem preguntar-li exactament què és el que ha passat, perquè tots diuen que no s'enteren, però no sabem ningú exactament què és el que ha passat. Per lo que es veu, el responsable de l'obra havia recebit de la seva empresa la indicació que no se donara pas a la entrada de xiquets en les aules hasta que no haguera una ordre de conselleria. Però per lo vist n'hi ha algun malentès o algo, perquè en conselleria el que han dit és que el divendres estaven totalment ja ficats d'acord en que avui s'entrara i que, bueno, que no havia ningú problema per a la utilització ja de les aules. Entonces, pues, en fi, hem tratat d'aclarir la qüestió i, bueno, afortunadament pues, hem pogut connectar tant en la conselleria, en els responsables i en l'empresa i s'ha resolt el problema, afortunadament. Bueno, pues ara són les 10:15
i els xiquets estan començant ara a entrar en classe. Esperem que no tinguin més complicacions que això. Moltes gràcies. Hem estat tota la setmana, a pesar d'estar ploguent, pues, utilitzant tots els recursos possibles per ficar a punt les escoles. Claro, ja estem... O sigui, que hi havia molt d'interès de que s'has començat avui les escoles. Sí. Per part de l'Ajuntament, efectivament, hem ficat tots els recursos per a aquesta gran apunta. Bueno, pues a veure si... Perquè l'ambient de per fora també dels pares i tot això era ja un poquet revolucionat, però ara ja està. El parque i ara el que anem a procurar és respectar-lo i que se mantinga en òptimes condicions. Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Permíteme que no me tragué. Bueno, ara tenim nosaltres el director del col·legi i a veure que ens doni la seva opinió del tema. Hombre, pues no lo sé, yo pensando que ya estaba todo solucionado, se dio la orden por escrito a los niños para que hoy empezase la clase, con toda normalidad, y cuál no sería mi sorpresa hoy a la hora de entrar que nos encontramos con que el encargado de la obra tiene la orden de su jefe directo de que retire las llaves y no se ocupen las aulas. Menos mal que ya con anterioridad lo sabía el señor concejal de educación y había iniciado las gestiones para que eso se solucionase, porque si no aquí podría haber un altercado de orden público con todas las madres y los niños aquí esperando la entrada y que no se hubiera producido. Ha habido suerte, se ha solucionado el problema y aunque con un poquito de retraso pues hemos podido ocupar las clases. ¿Y las clases ya están completamente terminadas? ¿Ya está todo de verdad para poderse ocupar? Sí, interiormente sí, interiormente está ya dotada con mobiliario, la luz y la calefacción. Y bueno, quedan unos pequeños remates de limpieza de cristales, luego exteriormente limpieza de patio y ahí, no sé, ponerlo en debidas condiciones. Y con respecto a dónde van a estar los alumnos en conte continuo, sí. Ahora queda pendiente la finalización de los servicios, que yo me imagino que no tardarán mucho, porque las puertas, que era lo que nos entretenía la obra, ya han llegado y ahora me imagino que en breve ya estará todo ocupado con normalidad, porque hasta que no estén ocupados los servicios, los niños tendrán que venir a utilizarlos del pabellón central. ¿Todos los niños de todo el colegio? Sí, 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 pero bueno, como había un ánimo por parte de todas las personas implicadas en que se ocupasen cuanto antes, pensamos que era preferible ocuparlas antes de que estuviesen los servicios y esperar a que estuvieran terminados. Y este ha sido el motivo por el que hemos entrado antes. Bueno, pues muchísimas gracias. De nada, a ver si esto funciona bien. Y tenemos colegio para muchos años más. Vale, me imagino que habrá una inauguración, ¿no? Yo me parece que por parte del ayuntamiento está previsto hacer algo y por parte de la APA también, pero vamos, ya más adelante. Sí. Sí. Pues muchísimas gracias, y lo dejamos que vaya a su trabajo. De acuerdo, gracias. Estem en una aula de les que s'inauguren avui, de les que es comencen avui, i anem a veure si el mestre ens pot contar algo i veure com està per dins. Muy buenas. Buenos días. Bueno, el señor profesor nos podría decir qué tal, cómo se encuentra pues, el aula. El aula en silencio, lo verá un poquito, ¿no? Sí, sí, muy silenciosa. No, pero bien, bastante bien. Pues ya nos hemos aclimatado un poco a la clase, que hemos tenido un poquillo de frío y esas cosas, pero ya vamos funcionando bien. ¿Y la clase qué tal se encuentra, los servicios, o sea, las instalaciones y demás, qué le parece? Las instalaciones, yo la encuentro bastante bien, tanto la calefacción ahora que está funcionando y la luz que tenemos, ¿no? Y vamos, hace unos días que funciona la luz eléctrica, lo cual quiere decir que nos vemos estupendamente. Como yo creo que bastante. Sí, después del altercado que ha habido a la puerta, que no podíamos entrar, los niños bueno, ahora ya yo responden. Yo pienso que tampoco se esperaba este momento. A nosotros nos dijeron a las 9:30 la entrada, ¿no? Lo que pasa que ha sido, yo creo que esto puede ocurrir, y los más desesperados estaban ellos. Me han dicho que se han quedado con los pies helados, ¿no? Helados. Que han pasado un poquito de frío. Pero yo creo que ya se están calentando, a pesar de que la luz no la tenemos todavía, ¿no? ¿No? No, creo que han habido un corte, pero creo que están arreglando por ahí. Pero yo creo que sí. Enseguida estará todo en marcha. Sí, sí, yo creo que sí. Entonces ahora tendrán muchas ganas de aprender y de estudiar. Hombre, yo pienso que es una casa bastante maja y aprenden mucho, ¿no? Saben bastante. Yo creo que si puedo hacer alguna pregunta con ellos, yo creo vale. que ellos... Bueno, ¿teníais muchas ganas? ¿Teníais muchas ganas de comenzar ya el horario normal? Sí. Sí. ¿Sí? Y que ahora estudiar un mes, porque tengo mucha hora más de trabajo, ¿no? Sí. ¿Algú vol contarme algo?
Sí, a ver qué nos contés. Pues que estoy muy contenta de tener una clase nueva y que está muy bien. Vale, pues eso es muy halagador para tú y para todos los otros chiquets, ¿eh? Gracias. De res. Bueno, pues anem a deixar al mestre que done clase tranquil·lament perquè ja han perdut una hora i no volen que perga més temps, eh? Moltíssimes gràcies per estar a atendernos per a Televisió Carlet. Moltes gràcies. Ara ens trobem en la classe dels més xiconinos, en la classe de Manolita. Manolita, encara que això no està completament acabat, què te pareix el canvi d'estar en l'hospital ara, estar així? És com si tornàrem a estar una altra vegada en casa. O sigui, que teníeu moltes ganes, no? Pues sí, Allí no se podia estar. Massa xicotet i massa humetat, però ja estem així. Estem així. Pues molt bé. I estos coninos, què tal se porten? Ai, molt bé. Els ha agradat el canvi o no? Estan així algo estranyats, perquè ells encara no s'ho esperaven, però s'agradarà. Uh-huh. Jo crec que sí. Vale, pues moltes gràcies, Manolita, i hasta l'altra. Vale, adiós. Así es. Una gran molestia. Lo que estem veient és que els bancs estan tots arrimaets i després tenim un espai molt gran així. Això per a què és, Manolita? Pues és per a fer gimnàsia i treballs de psicomotricitat, que és el que es fa falta als xiquets. I el dia que plou pues, també tenim molt espai per jugar. Perquè més que pintar o fer cosetes d'aixes, el que és que se menegen, no? No, també pinten i també fan cosetes els dies que plou o els dissabtes que venen poquets. Anem fent el que podem. Moltíssimes gràcies. Bueno, així tenim a Juan Ramon, que és el mestre d'obres que s'ocupa de tota la renovació del col·legi Juan Vicente Mora. Bueno, a veure, vostè me pareix que és el que més sap què és el que ha passat, o per lo menos el que li van donar la notícia de les claus. A mi el que passa és que jo tinc totes les claus d'ací, no? Entonces, el jefe me diu, Juan, no des les llaves por si acaso passasse algo. Y hasta que conseguiría no venga oficialmente a darla. Porque, claro, una cosa particular te arregle, pero una cosa oficial... Entonces, claro, yo plegat este matí, replegat les claus y digo, no os entra. Claro, a mí me mana la empresa, que es el que me paga. Y entonces, no hubo más que un malentés. Hemos estado parlant de conselleria, el secretari d'allí, ha estat parlant así el conseller este, el consejal d'ací d'educació, i s'ha arreglat. No només això, que s'ha arreglat, bé, bé. Només ha hagut una mala interpretació de que si les aules estaven en condicions d'entrar, jo us he dit que sí, igual està avui, que fa 15 dies, però que no. Una mala interpretació de paraules, però no, és que ja està tot solucionat i arreglat. Jo estava patint, dic, xiquets així, tot això, hi ha que deixar-lo dins, i a més està, si té la calefacció i la llum ja 8 o 9 dies, marxa, eh? Hem estat treballant de marxa forçades perquè poguessin entrar, llavors si avui tampoc entraven. Ja està tot arreglat, no passa res. Al final ja estan tots dins i ja la cosa va en marxa. Bueno, i a vostè què li queda encara a fer així? No res, acabar els asseos estos que no entraven en el pressupost i estem acabant-ho, ara ha vingut el cristaler, també això, esta setmana crec que ja es deixarà tot acabat. Vale, pues moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres en Televisió Carlet. Gràcies. Gràcies. Vale. Hasta luego. Hasta luego. Si ens despedim de tots vostès després de les entrevistes que hem tingut en les persones com ara el director, l'alcalde, el consejal d'educació, el senyor constructor que era l'encarregat de les obres, avui ens hem trobat encara en un problema que no esperàvem, perquè nosaltres el que avui veníem a filmar era l'entrada normal a l'escola en l'horari normal, i el problemilla este ens l'hem trobat sense esperar-nos-lo. De totes maneres, ja han vist vostès el que n'hi ha i l'opinió de tots. Sense res més, els deixem en el parque.